molt de nit esotèrica? La nit dels museus aquí a Esplugues es va començar a celebrar ja fa 6 o 7 anys i sempre ha estat un èxit de públic cada any i és un dels dies en què els museus reben més afluència de gent. I tenim una programació especial, molt completa, també és el dia que un dels pocs dies que es pot visitar la Rajoleta amb portes obertes. És a dir, que la gent pot passejar tranquil·lament entre els forts sense visita guiada. A part que fins a les 10 del vespre les portes estan obertes, és a dir, que l'entrada és gratuïta i lliure tant al Museu Can Tintorer com a la Rajoleta, a partir de les 10 al Museu Can Tintorer fem un concert de música. Aquest any és música d'aires místics que acompanya el passeig pel museu perquè pensem que aquest tipus de música pot acompanyar molt bé amb les rajoles que tenim, a rajola de mostra des del segle XV fins al segle XIX. I en canvi a la Rajoleta, a partir de les 10 també, tenim teatre. A la Rajoleta el que fem és reproduir una part de la història de la fàbrica. En aquest cas, el protagonista és Francesc Quer, que va ser director de la fàbrica als anys 20, i reproduïm el que era la vida de la fàbrica en aquella època, entre l'any 20 i l'any 25. La nit dels museus és una data assenyalada al calendari de molta gent i és una gran oportunitat perquè realment els museus s'obren a tota la població. Els museus ens costa molta feina de cada dia a arribar al gran públic. I la nit dels museus és una oportunitat inigualable. S'omplen els museus, la gent surt en massa als carrers per visitar els museus i creiem que és una oportunitat única per fer arribar la cultura a quanta més gent possible. Com sempre, a Esplugues fan moltes activitats molt maques, a més recull molt la gent i és molt bonic. I sobretot aquesta és una nit especial perquè, a part que estem tots per aquí, hi ha les bruixites que fan la seva història, hi ha l'Espluga Viva, tots aquests que estan aquí treballant donant bons entrepans. I el més important és que és un recull de molta gent, que estem tots junts i és l'important, amb els amics aquí, passar bona estona. Encantada en veure aquesta nit esotèrica. La veritat és que és un orgull viure en aquest poble perquè cada 2 per 3 estem fent festes i molt bé, molt divertit, les senyores bruixetes fan les seves feines i és molt divertit veure com la gent del poble comença ja el caloret i surten al carrer a fer poble.